I a l'altra banda de la serra, Pollença, la plataforma Procamins Públics Oberts ha aprofitat la Fira de Tardor per convocar una protesta i demanar l'obertura definitiva de la carretera vella de Lluc. Construïda per la Diputació Provincial l'any 1914, es troba tancada al seu pas per la finca de l'Empeltada. Des del 2005, aquesta plataforma demana que s'obri al públic i, de fet, fa 3 anys que el Consell de Mallorca la va incloure al catàleg de béns per poder delimitar el tram públic. A més, existeix un decret de valia que, el 2006, coordena que s'obrin les barreres. La plataforma ha sortit al carrer per recordar als polítics que avui visitaven la fira que, de moment, tot ha quedat en paper banyat i la carretera vella de Lluc continua tancada. Decret de valia de l'any 2006, a on ordena retirar en 48 hores la tanca de l'Empeltada en el Balla. Evidentment, estem al 2010, i les 48 hores han passat, crec que sobradament. Ens garanteixen que demà estarà inclosa dins el catàleg i hi haurà un decret d'obertura. Tot i així, nosaltres, després de 5 anys, tenim les nostres reserves, perquè hem tingut un procés amb moltes promeses incomplertes.